Bon vespre a tots els seguidors i seguidores de Grillats, tant els nous com els que ja en sou fidels des de fa anys. Un any més ens presentem davant vostra per mostrar-vos la feina que hem fet des de setembre, on hem treballat, estudiat, après i on ens ho hem passat molt i molt bé. Enguany, els més grans del grup estan en un projecte que us presentarem el mes de gener, per festa major, i això els ha impedit poder ser avui dalt de l'escenari, tot i que estan entre el públic per donar suport als més petits del grup. És per això que la dificultat de l'obra que esteu a punt de veure és doble, en no comptar amb aquests actors i actrius més experimentats. Però l'experiència de treballar amb els més joves i amb molts actors i actrius nous ens ha enriquit molt. Volem que valoreu la feina que fan els nois i noies engrillats, a posar-se davant vostra per primera vegada. I els que ja tenim més experiència han agafat el repte de liderar i protagonitzar l'obra. Així que us demanem que els animeu i aplaudiu d'allò més per tal de que surtin a donar tot allò que han après aquestes setmanes. Us demanem que apagueu o poseu els mòbils en silenci i que respecteu la nostra feina, sobretot els nens més petits, procurant que estiguin quiets per tal de no distreure l'atenció dels nostres actors i actrius. A la vegada, us demanem el màxim silenci per tal de poder sentir bé, ja que alguns tenen un fil de veu molt petit, i així podrem seguir l'obra. Ara us deixo un personatge molt il·lustre que ha volgut visitar-nos aquesta nit, per tal de presentar-nos el conte de Nadal de Charles Dickens. Moltes gràcies per la vostra atenció i un fort aplaudiment per als grillats. Bon vespre a tots. Em presentaré. Som el Charles Dickens. Vaig néixer el 7 de febrer de 1812 a Portsmouth, Anglaterra. I vaig morir el 9 de juny de 1870. Soc un conegut novel·lista anglès especialitzat en narrativa. Em vaig casar i vaig tenir 10 fills. I vaig sobreviure a un accident ferroviari en el que va morir molta gent. Però el que em va fer famós van ser els meus llibres dels que destaquen David Copperfield, Oliver Twist i el conte de Nadal que avui ens narren els nois i nòries de Grillats. Així que em centrarem en aquest conte. I en aquest conte narra com Mr. Scrooge, un vell avariciós, rep la visita d'un vell conegut que l'ajuda a fer veure que va pel mal camí. I amb l'ajuda dels esperits nadals passats, presents i futurs, aconsegueix adreçar la seva vida. Així que espero que us agradi i us desitgi les bones festes. Que estava malalt o que m'havia mort?
Tot menys pagar-li, quan dependràs de l'ofici bo? Recordi, senyor, que havia amenaçat en embargar-nos, si no pagàvem. Mariam li caigués a sobre. Busca a veure si trobes una cigarreta per aquí. No, no n'hi ha cap. Doncs dóna'm una de les teves. Sento, senyor, jo no fumo, no m'ho puc permetre. Bon Nadal, entre escruig! Pallofades. El Nadal, pallofades? Esclar que sí, perquè estàs tan contenta si ets tan pobra. I vos, per què esteu de mal humor si vos no en sou de pobra? El Nadal jo no el celebro mai. Nadal és un bon moment per ser agradable i qualitatiu. I avui és un bon dia per demostrar-ho. Si et torno a sentir, celebraràs el Nadal perdent la feina. Bé, oncle, venim a celebrar el Nadal amb la meva família aquest any? No, segur que vols alguna cosa a canvi. I jo no vull donar res a ningú. No, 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 no vull res. Vull dir que no sobren els diners que tots ens fan falta. Però a la nostra taula no hi faltarà el pollastre, el bon vi i els dolços. I em convides a venir, de franc, sense pagar res. Esclar, vostè és de la nostra família i avui és un dia per estar en família. No, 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 ho sento, noia, però això no pot ser. No puc deixar la botiga per anar a celebrar el Nadal. Em podrien entrar a robar, així que un altre dia. Però tanqui bé i vingui, que a casa s'ho passarà bé. Que no, que t'he dit que no em fumaràs pas. Bé, doncs, com vulgueu. Vostè és superoncle, que s'ho passi bé. Bon Nadal i bones festes, i a tota meva... Bo... Però què fa aquest home? Que no ho hem de passar la setmana boda? He deixat de morir, ets supert. Sembla que ve algú. Què desitgen? Bon dia, el senyor Marley, oi? El senyor Marley és mort, avui fa 7 anys de la seva mort. Doncs vostè deu ser... Cruix. Mr. Scrooge, encantada, miri. Hem vingut perquè per Nadal voldríem... Un objecte de regal? Una obra d'art? No, no, nosaltres som l'exèrcit de salvació. Exèrcit? Salvació d'aquí? Sí, és una entitat benèfica que s'encarrega de recollir donatius. Donatius per qui? Donatius per ajudar els nens més pobres. Preparem uns rots per aquestes festes, perquè els nens més necessitats de Londres puguin passar més bé les festes. Afavorim els indigents. Que no hi ha auspicis. Sí, però hi ha molts nens que estan al carrer i nosaltres ens encarreguem de recollir diners, vestits, joguines, aliments... En resum, afavorim els indigents. Ah, doncs apunteu-m'hi. Jo també estic necessitat. On s'han d'anar a buscar els donatius? I no dubtem de la seva generositat. Quan voleu donar? Jo? Res. I deixeu-me en pau. Vinga, va, fora. Vinga, Mr. Scrooge, no exageri. Jo crec que vostè podria fer-nos algun donatiu. Per petit que sigui, serà molt agraït. Una obra benèfica. I no dubtem de la seva generositat. Jo? Res. Fora! El senyor demana que recordem els més pobres. El senyor? Quin senyor? Vostè no és creient? La caritat ben entesa comença per un mateix. Va, fora. Jo també estic necessitat i ningú fa caritat per mi. Pensi que la gent sense menjar es pot morir. Doncs així reduirà l'accés de població. Passi-ho bé. Aquestes dones es ficaran en un mal embolic. Per què? Que no venen a comprar? Escolta, mira, ja veuràs què passa. Així és com tracta la clientela? Doncs sí que farà grans negocis. Què desitgen? Nosaltres venim a comprar, perquè ho sàpiga. Ah, perdoni, com que ve tanta gent a demanar, em pensava que vostès... Doncs no, senyor, nosaltres no demanem, nosaltres venim a comprar. Passin i no pateixin. Diguin, diguin. Jo volia mirar una obra d'art per fer un regal. I jo l'acompanyi, que passava avui a mirar una antiguitat ben antiga. Doncs hem vingut al lloc adequat. No sé, no m'acaba de fer per res del que veig. Jo, francament, veig molta por i algunes teranyines. I tot fa olor a florir. No sé, no estic massa decidida. Jo tampoc. Em sembla que ben mirat m'ho rumiaré una mica. Doncs jo ja m'ho he rumiat. Jo em pensava que vostès venien a comprar, però l'únic que venien a fer era xafardejar. Va, fora d'aquí, vostè estic fent olorar-s'hi. Ai, quina poca educació. Si a tothom fa igual, doncs sí que faran els negocis. No tornaré a posar els pos en aquesta cosa. Ni falta que em fa. Va, fora d'aquí. I tu què mires? Vinga, treballa. Podem parlar amb l'amo d'aquesta botiga? Podem parlar amb l'amo d'aquesta botiga? Ei, noies, jo de vosaltres no ho faria! Tu no pots intervenir en la narració! Però és que... Calladeta i deixa fer la història! De nou, venim per si avui a la nit podem venir a cantar unes nadales a la porta de la seva botiga. Aquí dins? No, al carrer, al davant de la seva botiga. Som de la parròquia, us agradarà molt. Bé, canteu, si això us fa il·lusió. Així doncs podem venir, senyor. Sí, però ara marxeu, com espanteu els clients. Visca! Visca el senyor! Falta una cosa. Què falta, dimoni de canalla? 10 penics per venir a cantar, s'he de pagar 10 penics. Què? Que segur que s'haig de pagar? Sí, home, fora d'aquí, marrecs! Ei, una abraça de caritat. Per l'amor de Déu! Va,
haurien d'anar? Colla de ganduls! Són la llavor de la delinqüència. Uns lladregots, púrria! N'hi ha de bons, Mr. Scrooge. Púrria, tots púrria! Tacanyo, garrepa, mala gent! Però calla, no acabarem mai! Bob, com tens la feina? Ja està, senyor. Doncs ja pots plegar, suposo que demà voldràs fer festa. Doncs com tothom, només és un cop a l'any. Per cert, que em podria pagar la soldada? Què? Que no has vist que no hi ha res? Que hi passen les rates, que està buit? Com vols que et pagui, pobra de mi? Però, Mr. Scrooge, que avui és la nit de Nadal, com ho faré jo? Què hem de menjar? No podria pagar-me les hores extres, si us plau? Com he de presentar casa si no ho sé enxilir? Passa demà. Demà ja en parlarem. Apa, bona nit. Bona nit i bon Nadal, Mr. Scrooge. Scrooge, anar a la caixa de cavalls. D'allà, en va treure la caixeta dels diners i es va posar a comptar-los. Però de sobte, va sentir soroll de cadenes i una veu profunda pronunciada al seu nom. Scrooge! Ah, ah, quina por! Torna aquí, que no t'has de fer una història. Scrooge tanca la caixeta dels diners i recorre la botiga de dalt a baix mirant de descobrir d'on provenien els gemets. De sobte, s'atura davant de la caixa de cavalls i veu aterrit com surt de la caixa en Marley. Scrooge, amic Scrooge! Qui ets? Què vols de mi? Amic meu, no em reconeixes? Sóc el teu vell amic, el teu soci en el negoci. Junts vam fer facècies, vam fer tants diners sense veure la llarga rècula de pobres desgraciats que ens hi ajudaven. Marley, vell amic, aquesta desferra ets tu. Fas por? De la teva caixa de cabdals, el lloc més adient. Tant tu com jo sempre hem viscut per als diners. N'hem sigut esclaus. Jo estic condemnat a viure per sempre a prop dels diners, a traginar diners i més diners per sempre, que no em serveixen per res ara. Quina desgràcia. Així? Ets a l'infern. Ets a l'infern? Al purgatori? On ets? T'he vist a tu, que inconscientment segueixes les meves petjades. I esdevindràs també la meva fi. Esdevindràs un fantasma com jo, si no hi poses remei. Tu, rai, que encara hi ets a temps, si jo hagués tingut l'oportunitat. Però, Marley, què he de fer per no ser un fantasma com tu? Això no t'ho puc dir. Solament puc prevenir-te. Pel teu bé, t'enviaré tres espectres, tres fantasmes que t'ensenyaran el bon camí. Si em vols creure, encara hi ets a temps. A la una, a les dues i a les tres, tindràs les diferents visites. I què em faran els espectres? Ells et volen bé, no et faran mal, escolta'ls i ja he de marxar. No tinc més temps. Fins mai més. Espera, Marley, no em deixis sol. Fins mai més. Marley! Potser ho hauré somiat. Com heu vist, l'Scrooge no s'ha cregut res de res. Doncs jo m'hauria fet pipi de por. Però sí que aparegui el primer fantasma, ja veuràs. Quan toqui la una, apareixerà el primer. És l'esperit dels nadals passats, que ve mostrar-li com eren quan ell era jove. Molt més jove. Fins i tot quan l'Scrooge era petit. La primera campanada. Pallofades. Qui ets? Què vols de mi? No t'he vist. Sóc l'esperit dels nadals passats. Gràcies al teu amic Marley, que s'ha interessat per tu. Tinc permís d'avisar-te i miraré de corregir la teva conducta. Passa dreta de perdició, Scrooge. Què voleu de mi? Poca cosa. Només que paris atenció a tot el que t'ensenyaré. I no em fareu res de mal? Res. No us veig pas agressius, sou molt vell. I aquest bastó deu ser per sostenir-vos. No temis. Tot seguit veuràs un Nadal de fa molts anys, molts. L'esperit li mostra els culls quan ell era més jove i treballava d'aprenent a la botiga del senyor Taylor. Una bona persona i molt generosa, que cada any celebrava la nit abans de Nadal transformant la seva botiga en una sala de ball. Una gràcia de carinyo, senyor. Per la mà de Déu. Sisplau, senyor. Pobres noietes. Aquí tenim dos xilins per a cadascuna. Un peu us permet, o llaminadures.
També vosaltres heu de conèixer la festa del naixement de l'infant Jesús. Moltes gràcies, senyor, i bones festes. Que Déu li pagui, senyor, felicitat. És vostè molt generós i ja estem molt agraïdes. Gràcies, igualment. Veus? Qui són? És possible que no reconeguis el teu antic amo, senyor Taylor. No et reconeixes a tu mateix de jove escrivint allí, no et veus? Ai sí, mare de Déu! Escolti, senyor, no voldria pas que els nens de la parròquia vinguessin a cantar? Oh, i tant! Veniu en nom de Déu. Quan em feu pagar? Res, no li fem pagar res. No li volem demanar res en concret. Però si vostè va donar alguna cosa, és la voluntat, senyor. Apa, aquí tenim una guinea. I per molts anys. Fem una bona cantada. I tots els que vinguin, tants com siguin, tastaran un bon tros de coca i faran un glop de vino. Visca! Visca! No, no, que esplèndid. Quina festassa que farem que Déu el guardi molts anys. És vostè molt generós i estem molt agraïdes. I farem un concert que no oblidarem mai. Què molesten aquestes ulletes? I ara, res d'això. Aneu, aneu amb nom de Déu. Doncs, aprofitaré per deixar-li unes bones festes. Entri, entri, senyor guàrdia, i tingui mitja guinea pels seus serveis. Que tingui un bon Nadal amb la família. Moltes gràcies, senyor. Igualment. Bé, noi, ja que demà és Nadal, avui plegarem més d'hora. Però encara has acabat amb aquestes tramestes. No, tia Moïnis, ara l'important és preparar la festa. Ah, i abans que me l'oblidi, té, la teva paga. I 5 guinees més de propina. Demà vull que vinguis a casa meva a prendre... A dinar i digues als teus pares que vinguin a prendre cafè. Moltes mercès, així ho faré. Que Déu el beneixi, que hi doni salut i benestar. Bé, tanquem la botiga i anem a passar-ho bé. Gràcies a vostè, que tingui bon Nadal i fins demà. Aquest bon minyó sóc jo. Encara que no ho sembli, qui ho diria, eh? Tan educat, tan bo. I el teu amo de llavors, què? Quina propina que et van donar, eh? T'ho deuries passar bé amb tants diners. I tu, amb el pobre Bob. En fi, senyor Romansos, he de marxar. He acabat la meva feina. Et deixo l'esperit de Nadal present. Espera't, esperit, no tracto ben Bob, però espera't. Scrooge, has trobat de nou a la seva botiga, però no t'has segut per trobar. Scrooge s'ha adonat de l'emmanament que tracta la gent. I al desaparèixer el primer esperit es troba de nou a la seva botiga. Sóc l'esperit dels Nadals presents. Esperit, mostreu-me el que vulgueu. Ja he vist com eren els Nadals passats. Vine i et mostraré els Nadals presents. Vols veure com en Bob arriba a casa? Tots l'esperem amb els seus embarançats. Mira. Aleshores, l'esperit el va trobar a casa del seu empleat, en Bob. Aquesta és una casa molt petita i humil. La seva mare i la seva filla estan preparant macarrons d'una obra. Ai, no. Estan preparant la farina per compartir i el teu fill està fent macarrons d'una obra. Mira, Scrooge, això és casa d'en Bob. Ell encara no ha arribat i està preparant el menjar amb el poc que li disposen. Mare, el pare triga molt. El sense escrúpols, el seu amo, el deu fer plegar més tard. Però avui és la nit de Nadal. Però què, home, t'encén en fum. Si el pare triga gaire a emportar els diners, ens tancaran la botiga del pollastre. Com estan els macarrons? Ja que sí estan, però no tenen gaire sabor. Què hi has posat? Aigua, sal i macarrons. Posa-hi una sal i una pastanaga. Ceba, sí, pastanaga ja no em queda. No sabia com valia a casa. Que no trobes bé? Què hi tens? Alguna cosa no va bé, pare? Tan content que us esperava. Sí, estimats, hi ha algú que no marxa prou bé. Marina, no t'amoïnis, tot s'ha d'aclarar. Ja t'ho contaré. Bé, em dones la soldada? Que no em sents. La soldada? És que dona, no sé com dir-t'ho. Que no t'han pagat?
Però què es pensa aquell mal home? Que podem viure amb l'aire del cel? D'aquest diumenge aquesta setmana què hi ficarem a la boca d'aquests fillets? Aquest mister Scrooge, el teu amo, és un mal home, un escanyapobres. Maleït sigui! No diguis això, Marina. Fa dies que no es ve gran cosa. Potser l'home va curt de diners. Ja em pagarà, no et desesperis. No pateixis, també no li faltarà de res. Tu ets feble, pocat, tu ets massa bo i ell massa dolent. No diguis això. Com menjarem aquesta setmana? Estem endeutats, ja no ens fien. Mare, tingueu confiança, el pare ho arreglarà. Demà hi he d'anar, potser em pagarà, no és dolent. Ets de massa bona fe. Maleït sigui aquest amo teu. No vull que diguis això. Gràcies a ell, que em dóna feina, podem anar vivint. Deus voler dir que podem anar morint de gana. Vols veure alguna cosa més? Que no diguis allò de pallofades. Ja no, estic avergonyit. Avergonyit, diu. Això ja és molt. No està perdut del tot. Jo crec que ja s'ha guanyat alguna cosa. Jo ja en tinc prou, ja he acabat la meva feina. Ara vindré l'esperit dels altres futurs. Segur que el reconeixeràs en seguida. Espera't, esperit. Jo els vull ajudar. Vull canviar. Espera't. Quan el segon esperit va desaparèixer, la Cruz estava un altre cop sol a la seva botiga. Aleshores, al donar les campanades... Uuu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 u
les coses que he fet mal fetes, també em vols mortificar? No, jo no. M'ensenyaràs coses que no han passat? No, tu per mi ja no comptes. Vine, acosta't. Què hi veus? Un cotxe d'enterramort. I està parat davant de casa meva. Algun veí es deu haver mort. No sabia que ningú estigués pas greu per aquí. Que Déu l'hagi perdonat. No, no és cap veí. Ets tu. Això és el que et passarà si no canvies. Primer van acompanyar el cotxe al fúnebre i no hi anava ningú. Solament el bo es va acostar i va deixar una flor sobre la perla, però ningú el va acompanyar. Caram! Després van visitar les cases dels coneguts i ningú plorava la seva mort. Havia mort sol, sense amics ni familiars. Res, ningú. Ja ho veus, Scrooge. Ningú et plora. Després de la teva mort, tothom t'olvidarà. Però, esperit, jo vull canviar. Què he de fer? Des d'ara mateix, fixa't bé en el que fas i qui tens al teu costat. I si faig això, podré canviar. On ets, bon esperit? Espera't, jo vull canviar. I va sonar a les 12. Només eren les 12. Havia estat una nit màgica, com si no hagués passat res. Esclar que els esperits ho havien fet tot en pocs minuts. Per això són esperits, uns bons esperits. I gràcies al bon Marley, que s'ha interessat per ell i l'ha ajudat a ser d'una altra manera. I com acaba aquesta història? L'endemà, al llevar-se al matí, l'Scrooge va veure que feia un dia esplèndid. Es sentia molt content, com a papallones a la panxa. I al veure passar una noia pel carrer li digué... Ep, noia! Bon dia, que em podries dir quin dia és avui? No saps quin dia és avui? És Nadal. Ja m'ho semblava. Escolta, et donaré aquests diners perquè vagis a la botiga de la cantonada i compris aquell pou tan gran que hi ha penjat a l'aparador i el portis a casa amb Bob, el meu empleat. Saps qui és, oi? Sí, senyor. Ara mateix ho faig. I ja està? No, espera. Mira. Mister Scrooge, hem pensat que avui la nit, ja que no té diners, li cantarem al davant de la seva botiga de franc. Què li sembla? De franc? Ni parlar-ne. Avui tothom ha de cobrar. Oh, que feliç que sóc. Quan més deu, més feliç em sento. Teniu, canteu ben fort. Els nens van cantar una Nadala preciosa. L'Scrooge es sentia tan feliç que no sabia com expressar-ho. Aleshores, va arribar en Bob. Mira, mira! Mister Scrooge! Mister Scrooge! Aquella nena m'ha fet arribar un pau de part seva! Com és això? Bob, fill meu, he fet comptes i demano que el que vinguis a treballar. Aquí tens la teva soldada i uns diners de propina perquè omplis la teva despesa i paguis els teus deutes. Però
però amo, no sé què dir. Doncs no diguis res. Au, va, vés cap a casa, que la teva família t'espera. Ah, i bon Nadal. Bon Nadal i Mr. Scrooge. Que bonic, em cauen les llàgrimes d'emoció. Ja s'ha acabat aquesta història? No, ens trobem al menjador de casa de la neboda de l'Scrooge. La seva filla, la Ellen, està parada a taula. I la neboda està cuinant. Truquen a la porta. Truquen a la porta, què pots obrir, Ellen? Sí, ara vaig. Qui és, Ellen? No ho sé, no el veig. Com que no ho saps? Oncle Scrooge. No pot ser, oncle. Sí, vinc a passar aquest Nadal amb vosaltres, aquest i tots els que vinguin. Benvingut, oncle. Estic molt contenta. Jo també, estimada, jo també. I aquesta és la història de Mr. Scrooge i de com li van fer veure que anava pel mal camí? Sí, aquesta és la versió del conte de Nadal que Grillats hem adaptat per vosaltres. Esperem que us hagi agradat i us desitgem unes bones festes. Molt bé. Sebre i a l'haver-hi el nen Jesús i a Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i m'ha penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet, i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi tres gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles als que no tinguin llumetes i podran posar comets. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver tres reis amb tres patges, tres camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Un pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret, perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. Però se n'oblideu mai més, un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la. Bé, suposo que heu gaudit, per tant, com nosaltres, per tant, realment enriquidor, veure com els més menuts de la colla han pogut treure tot el que hem tret avui. És tasca complicada però molt, molt gratificant perquè podem sentir riure en alguns moments. Jo no sé si us heu espantat en algun moment, la crisi en algun moment ha sigut contundent, però realment ha sigut un camí complicat, difícil, però realment gratificant. Aquí tenim transformacions d'homes a dones. Com veieu, aquí els nois sempre es passegen, amb la qual cosa, si hi ha algun noi per mi que s'anima, doncs sempre serà benvingut. Gràcies per venir. Realment no ens pensàvem que hi hagués tanta gent avui. No ens ho he de girar, no ens ho traurà cadires també. No ens hem passat, senyor alcalde. No ens hem passat. Segurament... No ens hem comptat, eh? No, però no ens hem passat. No ens hem passat. Donar gràcies a l'Ajuntament, com sempre, perquè ens deixen doncs, les instal·lacions. Ens faciliten les coses i per tant doncs, aquesta vegada doncs, no ens queda més que agrair la feina que feu i emplaçar-vos en els propers 24 i 25 de gener que els grans faran, per això no hi eren avui, tal com s'ha dit abans, faran una obra diferent. Aquesta vegada ens hem atrevit a una cosa diferent, un musical en playback, Gris, que hem conegut per tots, i ja ho veureu. Ara avui volem agrair als nens tot l'esforç que han fet, als pares, que n'hi ha hagut molts que han vingut a tots els assajos, tots i cada un, i el compromís que heu tingut en venir
cada setmana a treballar amb nosaltres. Ens veiem aviat. Ara farà el sorteig. Que heu comprat algun número, ara els més grans fan el sorteig. Sort, bones festes, bona entrada d'any i un any 2015 ple de teatre, playbacks i moltes altres sorpreses que ja us anirem.